Doncs res, bon dia a tothom, que excuso l'absència de la secretària general del Departament de Governació, que volia venir i fins al final que volia venir, però teníem un compromís amb una altra banda i se li ha allargat i amb la previsió que pogués passar això, doncs res, jo m'he preparat quatre notes i jo no la tinc, la capacitat aquesta pedagògica, no estic segura de tenir-la perquè tinc certa tendència a la dispersió i per tant les notes intenten ser molt, molt acurades, però no sempre ho aconsegueixo. A veure, les tradicionals gràcies als ponents i a les components de la taula rodona, els que no he escoltat tinc referències de les seves intervencions. A la taula rodona sí que també hagués volgut venir abans, però bueno, crec que he vingut en els punts allò substantius i m'ho he passat molt bé. M'ho he passat molt bé i he après molt. I també una mica tranquil·litza, perquè quan es plantegen segons quins termes, doncs la innovació, l'emprenedoria, la intraprenedoria, que abans no... Vull dir que m'ho he preparat per poder-ho dir de carrerilla, que la primera vegada que vaig llegir el títol vaig riure molt de mi mateixa, perquè no hi havia manera que sortís la interpret... I això. I ja... Sí, sí, no, no, té... Té la seva... Cuidao, que té la seva complexitat. La May se mou molt bé amb les paraules aquestes i ja s'ha demostrat, però... No, ara, sense bromes, quan un planteja una jornada d'aquestes característiques i amb aquests termes, poden passar dues coses. O que es caiguin els tòpics, innovació, l'emprenedoria, de més, i es cauen els tòpics, o bé que es quedi en un plànol teòric i allà es quedi. I les persones que van i en parlen, o van i ho escolten, surten dient, bueno, però quina aplicació pràctica pot tenir això en el meu dia a dia? I això és un error i sempre és un risc quan hi ha una jornada d'aquestes característiques. Aquesta, com a mínim per la part que jo he assistit, no ha estat així, al contrari. Aquí s'ha entrat el drap, s'han vist quatre experiències, s'ha parlat de com es plantegen les coses, de com se'ls busca solució, de quines propostes se fan, d'alguns fracassos, alguns èxits, el que és el nostre dia a dia, no? I, per tant, doncs això és la utilitat d'una taula rodona d'aquestes característiques. Tots portem un emprenedor dintre, tots portem un innovador. No sé si som intraprenedors, però com a mínim la resta segur, tots ho portem. El que convé i el que cal i el que hauríem de saber fer tots amb els nostres equips, doncs és fer-lo aflorar. Perquè emprenedors i innovadors ho som tots i cadascú de nosaltres i no només amb la nostra feina al dia a dia quan intentem sortir-nos i tenir idees i de més, sinó amb la pròpia vida personal, doncs fas el que pots i quan topes amb una paret com un xoquetín intentes sortir-te per altres camins. Si aquest emprenedor que portem a dins l'ajuntes amb un compromís amb l'organització, llavors és imparable, però a banda de que l'organització ha de saber com comprometre't a tu, com vincular-te, com enganxar-te, com fer-te que tu te sentis part de veritat i per tant posis el millor de tu mateix, ja no només a fer la teva feina al dia a dia, sinó a millorar-la aquella organització, llavors tot plegat és imparable. Les organitzacions, de totes maneres, han de tenir, jo he apuntat quatre característiques, segurament moltes més, però bueno, les quatre que se m'acudien per poder treure el millor de nosaltres mateixos. Que són característiques d'una organització, però no hi ha com un ens abstracte, que les organitzacions no són ens abstractes. Són quatre característiques que han de tenir des del líder que estigui a dalt de tot, el més líder, fins a després tots els lideratges intermedis, fins al comandament més immediat que un pugui arribar a tenir. I per poder fer tot això, ja no només per prestar el servei, que ja se li supone, sinó per millorar-la, aquesta organització, i perquè cadascú posi el seu granet de sorra. Una és saber escoltar, és crear els canals, és fomentar els espais de reflexió, és fomentar-ho, és buscar-ho, és saber escoltar. Saber escoltar la teva gent. Amb això no n'hi ha prou, s'ha de ser generós. Quan una persona, quan es creen aquests canals per detectar aquestes noves idees i de més, la persona que té una idea, que té un cervell que cavila i té una implicació amb l'organització i té una idea i la vol compartir i se li han buscat aquests espais per compartir-ho, el seu entorn, el seu cap immediat, el cap que està per sobre,
ha de tenir l'organització, en definitiva, ha de tenir la generositat de saber que aquella persona que ha tingut una idea, que després al final ha de revertir en un bé per la pròpia organització, perdrà un temps, perdrà entre cometes, o sigui, hi haurà un temps, hi haurà una estona de la seva feina ordinària, de la seva prestació de servei, que no estarà fent allò, sinó que estarà col·laborant amb un projecte, desencorant-se temporalment, però sí, i allò ha de tenir l'organització i tots i cadascun dels comandaments i fins i tot també els companys de treball de ser generós, de saber que és important que aquella persona que ha tingut aquella idea i que ha de treballar amb un equip fora del seu espai del dia a dia per millorar aquesta generositat. Després l'obertura de mires. A tot arreu, ara ja jo també tinc una edat i he passat per molts llocs diferents i gràcies a Déu. I llavors saps que a tot arreu una mica les coses són iguals. Perdona, amb el de tinc una edat, jo és que m'he apuntat, m'ha fet molta gràcia, m'ha encantat, perquè el refranero és bo i ho han de tenir en compte els xicuelos i els millennials. Un és que sabe más el diablo por viejo que por diablo, cuidao. I l'altre, per ser bilingüe, és gallina vella fa bon caldo. I això, les dues coses són molt importants per a una organització i s'han de tenir molt en compte. No només s'ha de conjugar tot. La gent jove, potser, porta uns coneixements nous, recient fornejats, que nosaltres no tenim perquè estem en el mercat de treball i potser t'actualitzes amb unes coses, amb altres menys i de més, però després està tota l'experiència adquirida, que això val un imperi. Bueno, el que es deia, a totes les organitzacions hi ha dues frases que són letals per la innovació, pel creixement i pel desenvolupament, letals. Una és sempre s'ha fet així i l'altra és això no es pot fer. I són dues frases que ens han de produir urticària. I per tant, sabent que hi són, perquè les organitzacions tendeixen a protegir-se, sabent que hi són, quan algú ens la diu, ens ha de produir una urticària interna i amablement pensar que no és així i actuar sabent que això no és així. I la quarta pota de l'organització i de tots i cadascun dels comandaments, i això s'ha parlat molt a la taula ara en l'últim punt, ja he disfrutat molt, és el reconeixement. És el reconeixement. El reconeixement de mil maneres. Igual sí que és molt bona idea de fer una enquesta a la gent. No? Com voldries a tu que se't reconegués? I potser ens sorprendríem. El reconeixement econòmic, aquest és bo, és acceptat, a tots ens agrada, ara temporalment està suspès a l'administració de la Generalitat, algun dia tornarà, i aquest és bo. I n'hi ha molts d'altres de reconeixements també. Reconeixements públics, reconeixements dels companys, reconeixements específics, reconeixements en forma de punts i de mèrits i de més que després te poden donar accés potser a determinades formacions top o t'han de donar un plus a l'hora de la teva mobilitat administrativa i de la teva promoció i de les teves coses. Reconeixements n'hi ha d'haver i han d'estar. I sobretot també hi ha un reconeixement que és aquell... Potser és des d'un punt de vista molt personal, també que ho dic, però això ho penso molt i penso que ha de ser així i si tothom ho féssim, igual arreglem el nostre entorn més immediat, que és el reconeixement d'aquell que ha tingut la idea per part o d'un company o del seu superior o que sigui. És a dir, jo tinc un col·laborador i ell té una idea que a mi em sembla estupenda, quan jo ho vaig a presentar, cony, digues que la idea ha sigut d'aquest, digue-ho. Mira que aquest ha tingut una idea i te la vinc a servir en bandeja perquè és boníssima, m'ha semblat boníssima. Reconeixeu-ho, no passa res, no fa por, no ha de fer por. Ningú ens menja el terreny als altres perquè siguem capaços de reconèixer davant de superiors, inferiors, laterals i allà on sigui que les bones idees són mèrit d'aquella persona que l'ha tingut. I aquestes són els quatre eixos que si realment fóssim capaços d'implantar-los en els nostres equips i de més, i tenir-los introjectats tothom, des del comandament més bàsic fins al gran líder, doncs penso que és una manera de posar les eines i de donar escalf perquè realment després tot això pugui arribar a bon port. I tot això...
com arriba també quan la persona té un vincle amb l'organització a la que pertany. Si la sent seva i té un cervell que cavila i que és capaç d'extreure, i aquest entorn que li fomenta amb totes aquestes eines i amb aquestes característiques, llavors som imparables. Perdoneu el rotllo, he intentat no disgregar i moltes gràcies per l'assistència. Gràcies.